Quan entreu a l'OBS, tindreu la pantalla principal, us sortirà, diguéssim, el requadre de la preview, vale? de l'OBS i de més. Vale? Si aneu a configuració, vale? Que això és bàsicament a la part de sota, vale? A la part de sota, això que veieu aquí dalt, vale? Que posa ara, atura la transmissió, inicia l'enregistrament, iniciar càmera virtual, mode estudi, configuració. Vale? Si li doneu aquí, en el botó aquest de configuració, que veieu aquí dalt, això és el que us surt a sota a l'OBS, vale? Anireu a parar a la imatge aquesta que us he ensenyat, la primera imatge, vale? Que és per configurar, ho faré una mica més gran, que si no no es veu, per configurar la configuració general. Jo tinc llenguatge en català, tinc el mode dark, el tema dark, perquè, pel que he dit abans, com que faig directes a la nit, no m'agrada tenir el blanc a la pantalla, a part de que il·lumina malament. I aquí, en principi, en aquesta pantalla no s'ha de configurar res més. Jo tinc això, català i dark, és l'únic que he configurat, vale? A la segona pantalla, aniré super ràpid, configurant això. En aquí, podeu fer dues coses. O poseu el servei de Twitch directament, la qual cosa està bé perquè us sortirà un botó per connectar Twitch, i d'aquesta manera ja no heu de posar la clau de transmissió, que és el que hem vist abans en la configuració de Twitch, perquè poseu aquí connectar cuenta, us sortirà lo típic d'autentificar-vos en Twitch i automàticament us agafarà el vostre canal i ja el tindreu vinculat amb OBS. Això, l'únic problema d'això, de fer-ho així, és si feu directes en altres plataformes. Si només feu directes a Twitch, amb això ja en teniu prou. Ara, a mi em passava abans que feia directes també a YouTube o a Facebook. Llavors, clar, amb YouTube i Facebook també us proporcionen, cada plataforma us proporciona una key, vale? Una clau. Llavors, si no feu-lo del servei, podeu fer clau, simplement dir quina clau, li dieu si és Twitch, YouTube o no sé què, i enganxeu la vostra clau. Sortida. Jo ho tinc en mode avançat. Hi ha el mode fàcil, hi ha el mode senzill, que no aprofita totes les característiques que pots tenir a l'OBS. Depèn de l'ordinador que tinguis, si és més o menys potent, és important anar a avançat i fer-ho des d'aquí. Codificador, si teniu, clar, en Mac, el Drulic no sé quin tipus de targeta gràfica deu tenir, d'acord? Però la majoria tenim Nvidia, aquesta que posa H264 New, que és la codificació que tinc jo, i és la millor que podeu utilitzar per renderitzar el vostre directe. Això bàsicament el que fa és, a l'OBS captura la vostra pantalla, el que s'està veient per pantalla, i ho processa amb la targeta gràfica per generar la imatge que enviarà a Twitch o la plataforma de streaming que sigui. Per tant, és important codificar amb la targeta gràfica que tingueu, no la integrada, perquè la integrada ja en té prou, a no ser que tingueu una integrada que sigui la hòstia, que podria passar, que tinguéssiu una integrada que fos molt bona. Normalment les integrades no solen ser tan bones i sols tenir la integrada la que està integrada per les coses habituals, com executar, jo què sé, el Discord, l'OBS o la web o el que sigui, i després utilitzes la Nvidia, en aquest cas, per renderitzar i per, jo què sé, per als videojocs. Per exemple, si jugueu en PC, normalment la Nvidia és la que mou el videojoc i després tota la resta que no necessita tant processament la teniu amb la integrada. Control de freqüència, a mi em van recomanar el CBR, no tinc ni idea de què significa, però CBR. I el tema de la taxa de bits ja dependrà una mica de lo potent que sigui el vostre ordinador. Jo el tinc amb 5.000, en principi, per lo que diuen a Twitch, fer-ho més de 6.000 no val la pena. És el que diuen, Twitch et diu que per streamejar a 1080p i a 60 fps, diria que era, més de 6.000, tota la gent que no sigui partner, que com a molt nosaltres som afiliats, ho tenim capat. I per tant, posar-ho a més de 6.000 no serveix absolutament de res. Jo tinc a 5.000 perquè amb 6.000 em peta una mica el directe. Ja em va una mica arrenquejant. Quants més kbps, més fluid anirà el directe. Menys píxels es veuran per pantalla. Si teniu un PC molt cutre haureu de baixar això. Menys de 2.400 crec que és, no us ho recomano perquè es veurà fatal. A no ser que feu directes de 720p, cosa que tampoc recomano, perquè 720p per mi és època passada i és contingut meh. Sí que és veritat que molta gent quan està a Twitch en ordinador no sol tenir-ho a pantalla completa i sol
utilitzar el 720p, sí que és veritat. Però com que jo faig contingut per Twitch i després el penjo a YouTube, és millor 1080p perquè YouTube m'ho pilli millor, vale? Perquè jo després em baixo el directe de Twitch. Llavors, què més? Interval de fotograma clau, em va recomanar que posés 2. L'altre que tinc configurat, realment no sé per què, a mi em funciona aquesta configuració. Si no us funciona, vosaltres heu de fer proves. Això ja cada PC funciona una mica diferent. Llavors, jo us recomano aquesta perquè és la que a mi em funciona bé. Poso qualitat màxima, poso el perfil high, previsualització, ajust psicovisual, GPU 0 i fotogrames B màxims 2. Jo és el que he trobat que em funciona bé. Jo amb això faig directes fluid, no tinc problemes de res i em va perfecte. Fent directes de play, sobretot, em va bé així. Va fer un directe fa molt de temps, al Real Deads, explicant diferents configuracions. I fa molt més temps ho va fer també el Pireta, també fent altres configuracions. Al final és anar provant. I depèn de la targeta gràfica que tinguis, depèn de l'ordinador que tinguis, de la RAM que tinguis i de més, et funcionarà millor un o l'altre. Jo, amb doble pantalla, jugant a la Play 4 amb un ordinador de fa uns 4 anys, aquesta configuració em funciona perfectament bé. Si podeu pujar-li cosetes, li pugeu cosetes. És qüestió d'anar provant i d'anar veient vosaltres com queda el directe. Següent pantalla, aquesta, que és la de vídeo, ¿vale? La d'àudio la passo perquè no heu de tocar res, i la de vídeo, bàsicament, 1920x1080, resolució escalat 1920x1080, no volem perdre absolutament res, filtre de baixada d'escala bicúbic, i si teniu un super PC i esteu jugant a 60 FPS, doncs poseu 60 FPS. I aquesta configuració és la de vídeo. Anem a avançat. Directes del teclat jo no tinc configurat res. Això és bàsicament configurar-te que apretant certs botons en el teclat et faci certes coses. Això per la gent que ho té molt per la mà, doncs potser li serveix. Jo no utilitzo dreceres en el teclat, així que ho passo. I anem a l'avançat. A l'avançat, prioritat del procés ho tinc a normal, vídeo al Direct 3D, tots tenim Direct 3D en Windows, en Mac no sé com funciona, format de color tinc NV12, tampoc sé ben bé què significa, i espai de color 709. En aquí també és on te configures quin és el nom del fitxer, que jo ho vaig deixar tal qual estava, i on te vols que es guardi en cas d'enregistrament. I si s'ha de sobreescriure i tal, jo això no ho vaig tocar. L'únic que heu de tenir en compte és el tema aquest de general i vídeo, que estigui així. Per últim, això he fet una captura del meu OBS perquè veieu una mica la configuració. Quan hem començat el directe he fet una captura de pantalla. Aquí teniu el tema de l'acoplador, que és el que us estàvem parlant abans. A l'OBS, per defecte, us ve el menú de sota, on teniu les escenes, els orígens, les fonts de veu i els controls. I la transició d'escenes que està allà al mig, que és per canviar d'escena si voleu que hi hagi algun efecte i tal. I a sobre tindreu la vostra pantalla del directe, que és, diguéssim, on es veu la preview. Si feu mode estudi veureu dues pantalles, veureu la preview i el que esteu fent en directe actualment. Això va molt bé perquè hi ha recursos que no es carreguen mentre estàs en directe, només es carreguen quan et poses en directe. Llavors, si fas el mode preview, si tens els dos, mode preview, i jo normalment ho tinc posat mode preview i mode normal quan vull canviar d'escena. Si estic en l'escena general on em veieu així i vull canviar a aquesta escena, vull fer aquest canvi d'escenes, si normalment, jo què sé, per exemple, aquí tingués carregat un vídeo, posaria el mode preview perquè en el preview ja es carregués aquell recurs, sigui, jo què sé, la play o el que sigui, per després, quan fes el canvi d'escena, es veiés fluid. Però si no us importa, podeu fer directament el canvi així, com ho estic fent jo ara, que és canviar d'escena directament. Ara us explico això de les escenes. Però bueno, a dalt, a la dreta, teniu el tema dels acopladors, que és el que deia el Xen abans, que és que directament en l'OBS us surti la informació que teniu a Twitch. En l'OBS us sortirà el tema aquest de l'acoplador. Bàsicament jo ho tinc tot activat, ja ho veieu, Tinc tots els panells activats i això són finestretes que podeu col·locar on vulgueu de l'OBS. On vulgueu. Jo ho tinc col·locat així com ho veieu. Tinc a l'esquerra de tot la font d'activitats,
on tinc el report de tot el que està passant al canal. A baix a l'esquerra tinc l'estat de Twitch, que em diu quants espectadors tinc, quant temps porto en directe, si algú ha fet clic, quantes visualitzacions, followers i subscriptors. Després tinc just a la dreta el chat, on te puc veure tot el chat. I després, a la dreta de tot, tinc o el que estic fent ara mateix en directe o la preview i el directe, les dues coses. Vale? Normalment ho tinc així perquè em funciona bastant bé. Ho podríeu no posar a la dreta i ho podríeu posar a l'esquerra, ho podríeu posar a la dreta i a l'esquerra, ho podríeu posar a dalt i a baix, podeu fer pestanyes tot en un mateix lloc, acoplar-ho tot en el mateix, ho podeu organitzar com vulgueu. És com qualsevol programa d'aquests de Windows en el que són finestretes i ho podeu posar on vulgueu. És tot altament configurable, inclús lo de baix, que teniu dels controls, l'origen, les escenes i tal, tot això també ho podeu col·locar com vulgueu, inclús podeu fer finestres emergents, com vulgueu, és altament configurable. Jo ho tinc així, jo ho tinc a la dreta perquè normalment la pantalla que tinc, que és on em veieu ara, o sigui, la meva càmera la tinc a sobre de la pantalla on normalment tinc el joc o el que sigui. I a la meva dreta, que és a la vostra esquerra, hi tinc la pantalla secundària on tinc normalment l'OBS. Per tant, em queda de tal manera, això és una estratègia, em queda de tal manera que jo normalment estic mirant aquí, vale? I tinc aquí al costat el chat i les activitats. Em queda molt enganxat a la meva pantalla i d'aquesta manera, si ho miro, tampoc es veu com si estigués mirant a Cuenca, no? Per això ho tinc així. Si ho tingués a l'esquerra segurament hauria de mirar més cap allà. Llavors, com que ho tinc enganxat a la meva pantalla, perquè ho tinc just al mig de les dues pantalles, em va bé per tenir-ho sempre present. Estic jugant i ràpidament veig si passa algun al xat o el que sigui. Llavors, per això ho tinc a la dreta, Però si teniu la configuració al revés i teniu la vostra pantalla de joc a l'esquerra, o sigui, a l'altre costat, doncs us ho podeu posar a l'altra banda i us quedarà també enganxat. En aquí activeu els tips aquests de l'acoplador, origen, mesclador d'àudio, transicions, ho teniu tot activat i ho poseu com vulgueu. Llavors ho podreu tenir, tindreu el vostre administrador directament tot a l'OBS, perfecte, no haureu de sortir d'aquí. Teniu el tema d'estadístiques, teniu, diverses cosetes, Això és qüestió de toquetejar-ho vosaltres una mica, que us empapeu i us feu la vostra configuració, la que us agradi més. I un cop fet això, anem a passar a el que hi ha al costat, que és la col·lecció d'escenes, que és el que deia abans el Xen. Fixeu-vos la quantitat d'escenes que tinc jo aquí. Perquè us feu una idea, la idea és, teniu-lo del perfil, que podeu veure que ho tinc desactivat ara, perquè estic en directe, que és per si voleu fer directes en diverses plataformes. Si només voleu fer directe en una plataforma, el del perfil no fa falta que ho toqueu. I llavors, col·lecció d'escenes és perquè us feu un layout personalitzat per cada tipus de directe que feu. Hi ha gent que no, hi ha gent que té el mateix layout per tot. Llavors només amb una escena ja en teniu, amb una col·lecció d'escenes ja en teniu prou. Ara, si voleu personalitzar-ho més perquè voleu, jo què sé, perquè sou més friquis com jo i voleu fer-ho tot molt xulo i molt maco i molt personalitzat, doncs us heu de fer una col·lecció d'escenes per cada tipus de directe. Per exemple, jo quan jugo Final Fantasy tinc una caràtula, tinc una escena que és la presentació del directe, no? que posa comencem en uns moments, no? I surten fotos de Final Fantasy, superxulo i tal. Després tinc una altra escena on te surto, doncs, en general, no? Xerrant. Doncs tinc aquesta altra escena. Després tinc l'escena del videojoc, on te surt el videojoc i jo surto en petit amb la meva càmera. Vale? Llavors, com que ho personalitzo tot molt, amb el tema de les tipografies, els colors i tal, em faig una escena, benvinguda Satinat, em faig una escena, una col·lecció d'escenes, més ben dit, per cada tipus de directe, no? Per Fez tinc els seus layouts, per Final Fantasy tinc els seus layouts, per IRL tinc els altres layouts. Llavors aquí us feu la vostra col·lecció d'escenes. Un cop us heu fet la vostra col·lecció d'escenes, que podeu canviar-li el nom, perquè normalment em sembla que posa estàndard o default o alguna cosa així, li poseu el nom que vulgueu, vale? Això de la col·lecció d'escenes és el que teniu aquí baix, que ara us ensenyo, que és això d'aquí a l'esquerra, vale? Escenes i origen, vale? Quan carregueu també podeu duplicar, en cas de que tingueu una escena molt currada i vulgueu canviar un parell de cosetes només, podeu fer duplicar i us creeu una nova col·lecció d'escenes igual que la que teníeu, li canvieu el nom i ja està, i en teniu dos que varien potser una miqueta, no? A cada col·lecció d'escenes tindreu això d'aquí baix, que és escenes i orígens, vale? Escenes bàsicament són les diferents pantalles que tingueu en el directe. Jo normalment el que tinc és la caràtula, que és la part general, que és això,
Ara aquí no em podíeu escoltar, però bàsicament és la caràtula, és la pantalla principal on te dic que em posaré en directe. Vale? Després tinc el general, que és on xerro. Mireu lo desconfigurat que està el general aquest, vale? Perquè jo aquí, com que he anat fent cosetes, doncs he anat creant aquí diferents escenes. I després tinc una altra que és la del gameplay. Normalment tinc 3. Caràtula, general, on estic jo, i gameplay. El tema és que normalment aquí al centre et surten totes les fonts de son. I jo normalment el que faig és capar-ho tot i després em faig els meus orígens de so. Vale? Però bueno, ara anirem amb el tema d'orígens. Primer anem al tema d'escenes. Drulig, t'interessa tenir com a mínim una escena, que és la del gameplay. Vale? Si després vols afegir una de, pues això, de caràtula, si vols afegir una en el que surtis amb la càmera a pantalla completa per xerrar i tal, doncs també. Però com a mínim n'heu de tenir una, que és la del gameplay o la normal, no? la que estàs fent de manera normal. Perquè ens entenguem, amb el més crees coses, amb el menys elimines coses, i amb les fletxetes que tens aquí baix, d'orígens i escenes, poses la prioritat. La prioritat bàsicament és si una cosa està per sobre o està per sota. Vale? Bàsicament és això. Per exemple, si us fixeu en el que jo tinc seleccionat aquí, que tinc seleccionat caràtula, orígens, i això no sé, no crec que sigui, potser sí que és caràtula, però veieu que tinc una cosa a orígens que es diu final? Això del final és un recurs, és un origen imatge, que és bàsicament la meva pantalla de final de directe. Llavors jo el que faig és que quan acabo directe carrego la pantalla caràtula, però activo amb l'ull aquest que teniu dibuixat, activo perquè es vegi la pantalla del final, perquè es vegi, pum, en el final. T'has d'intentar posar noms que et suggereixin coses. Tipo, jo què sé, gameplay, no? O jo què sé, vídeo que ve de la Play 4, saps? Posa't noms que siguin intuitius. Càmera, jo què sé, chat, no? Jo em poso aquests noms, per exemple. Xarxes socials, doncs és normalment el que posa de les xarxes socials a baix, no? Carregant, doncs és una imatge que carrega, no? Font multimèdia, doncs són diferents imatges, no? Jo què sé, el chat doncs és això d'aquí, que és el chat, vale? Llavors, posa't un nom per cada tipus. Tu has d'entendre, Drulig, que a l'origen el tens 8, en negre, vale? Llavors, li dones el més a orígens a sota de tot. Al donar-li a més et sortiran diverses opcions, vale? Tens opcions des de capturar una finestra, que això serviria per capturar el que he fet ara, capturaries, jo què sé, el Discord, capturaries el navegador, per exemple, capturaries el que sigui, vale? Capturar pantalla et capturaria la teva pantalla del teu ordinador, capturar videojoc, aquest és el que t'interessa, és per capturar, bueno, t'interessa si jugues en PC, per capturar una finestra que sigui de videojoc específicament, perquè OBS distingeix el que és una captura de finestra d'una aplicació de Windows normal del que és una aplicació que és un videojoc que normalment sol ser en pantalla completa. Llavors has d'utilitzar el captura de videojoc. Aquí s'ha de distingir els que teniu capturadora dels que no, vale? Si no teniu capturadora, que capturadora bàsicament és un aparell que el que fa és connectar la consola a l'ordinador, el primer que has de fer, Drulig, és engegar la Play 4, engegar el Remote Play, connectar el teu mando de la Play amb el cable de USB, connectar el mando en el teu ordinador, engegar el Remote Play, fer que et detecti el Remote Play el teu mando i que puguis controlar la Play 4 des de l'ordinador, vale? Això és lo important, capturar la pantalla des de l'ordinador. Ara he fet aquest screen, vale? Drulig. Fixa-t'hi, m'he fet aquí un captura de finestra que li he posat de nom Remote Play 4 i si li faig botó dret a sobre, em surt aquest desplegable que veus aquí que posa copiar els filtres, establir, eliminar, ordenar, transforma, escala, no sé què, no sé quantos. Vale, doncs en el transforma hi tens una opció que ara no es veu perquè hi ha els eventos aquests, espera, ho tiro més cap aquí, tens una opció aquí en el transforma que és ajusta la pantalla. Ajusta la pantalla el que farà serà que el que tinguis, que segurament serà 720p, a no ser que tinguis la Play 4 Pro, s'estiri i ocupi tota la pantalla. Si a més vols posar la càmera, amb això tindries, diguéssim, el gameplay en pantalla, vale? Si vols posar la càmera, és el recurs que es diu dispositiu de captura de vídeo, vale? I seria és el mateix pels que tingueu una capturadora. Els que tingueu una capturadora per capturar Xbox, Play o el que sigui, utilitzareu aquest.
vale? El recurs aquest d'origen que es diu dispositiu de captura de vídeo. Amb això seleccionaríeu el recurs, en aquest cas, per exemple, la càmera, Druli, que has de tenir la càmera enxufada a l'ordinador per USB, llavors aquí et sortirà l'opció d'escollir la càmera. Llavors us sortirà la càmera en el directe. I també teniu el mateix, podeu transformar-lo, la podeu fer més gran, més petita, la podeu ajustar, però crec que tinc un problema de ports USB disponibles ara mateix. Amb això, una de dos, o et compres un distribuïdor de ports USB o te'ls treus. Jo, depèn del que jugo, he de treure, he de desconnectar, tinc un teclat addicional i l'he de desconnectar. Bueno, he de fer algunes coses d'aquestes. Clar, has de treure ports, llavors. Llavors, connectes la càmera, fas això que dic, d'afegir un recurs de dispositiu de captura de vídeo, li poses la càmera, te la configures, la pots fer més gran, més petita, veieu, també ho pots fer gràficament, com podeu veure aquí. Jo, per exemple, aquest el puc fer més gran, més petit, i ja està, un lladre USB, això mateix, un lladre USB i arreando, no? I amb això ja tindríeu la càmera, vale? Si la càmera, a més, té àudio, també us apareixerà aquí sota, on te surten dels àudios, que són aquestes tires, aquestes files que veieu aquí horitzontals, són els àudios, vale? Que hi ha actualment, mesclador d'àudio, vale? Jo tinc aquí font multimèdia perquè crec que tenia un vídeo posat i era multimèdia, música, no me'n recordo què més que era, i el PC, que és l'àudio del PC, que és normalment el que tinc posat, vale? Us sortiran aquí també el de la capturadora de vídeo en cas de que tingui àudio. Si teniu un micro, com jo, que tinc un micro a part, doncs també el podeu afegir. Jo aquest micro el tinc per USB a l'ordinador i després el que faig és afegir un origen, com es diu això? Captura l'àudio d'entrada, vale? Teniu captura d'àudio d'entrada, que és pels micros, captura de l'àudio de sortida, que és per la sortida en cas de que digueu, vale, vull una sortida que sigui els baffles de l'ordinador, o una que sigui el HDMI, per exemple, l'àudio de l'HDMI de la pantalla que tinc connectada, no? Doncs podríeu afegir aquests àudios de sortida. Altres àudios de sortida podrien ser, jo què sé, que tinguéssiu connectat un reproductor d'alguna cosa, no? No sé si en tinc ara i aquí ho miraré. Vale, què més? A nivell de recursos d'origen hi ha aquests que són els típics, el navegador que normalment s'utilitza per afegir les alertes, ara en parlem molt ràpidament, i en canvi navegador és que tu simplement el que fas és que un tros de la pantalla tu li posaràs una pàgina concreta, vale? I aquella pàgina normalment no interactues, pots interactuar, però normalment no interactues i serà estàtica, vale? Serà el que es vegi en aquella pantalla, en aquella pàgina, vale? I això és el que utilitzem tots pel tema de les alertes, pel tema de, per exemple, aquestes coses que tinc aquí del chat o dels últims esdeveniments, vale? Com es fa això? Aquí hi ha, diguéssim, hi ha varietat, vale? Hi ha diverses empreses que ofereixen aquest servei, vale? Hi ha, principalment, les dues més utilitzades són Streamlabs i Stream Elements, vale? Són les dues més utilitzades. Jo, en el meu cas, utilitzo Streamlabs, vale? I ara us ensenyo el tema de Streamlabs. Vosaltres entreu a Streamlabs, vale? Que és aquest, vale? All-in-one Live Stream Software. A Stream Elements entenc que funciona exactament el mateix. Us logueu amb Twitch, vale? Suposo que ho esteu veient, Us logueu amb Twitch i aquí us ofereixen una cosa que es diuen widgets. Ells li diuen widgets, vale? Que és per afegir en el vostre directe, vale? Aquí teniu el widgets, vale? Teniu l'Alertbox per separat, no sé per què ho posen per separat, però bueno, teniu aquí per separat. Igualment teniu a l'Alt Widgets, també teniu a l'Alertbox, vull dir que és el mateix. No sé per què el posen per aquí separat. Però a Alt Widgets teniu tots els widgets que vulgueu, vale? Teniu coses com el Chatbox, vale? Que clicaríeu aquí, i aquí, evidentment, no us ensenyaré la meva URL, perquè si no podríeu posar el meu chat en el vostre directe, perquè això va deslligat, en certa manera. O sigui, vosaltres us heu logat amb Streamlabs i Streamlabs us ha generat una URL on ells notifiquen el chat, vale? Bàsicament el que fa Streamlabs, entenc jo, és amb el vostre permís, perquè li doneu permisos d'administrador, ells llegeixen el vostre chat del directe, llegeixen el chat i el maquegen, el posen maco i el posen a una URL, a una pàgina on surt el vostre chat, vale? Tots els streamers
que utilitzen Streamlabs tenen una URL concreta on tenen aquest xat, vale? On te va sortint tot aquest xat. Llavors, us el podeu configurar aquí, podeu canviar l'estil del vostre xat, jo tinc aquest estil, us el podeu configurar, colors, tipus de lletra, grandària, el que sigui, vale? Us el configureu i un cop configurat, feu copy aquí, vale? Ara ho tapa el propi xat, però feu copy aquí en el xat, a veure un moment, on està el xat? Aquí. Us trec un moment perquè veieu-lo del copy. Teniu copy i teniu l'anys, vale? Teniu les dues opcions. Feu copy i ja tindreu aquesta URL, vale? I amb aquesta URL, que és del xat, podeu anar en el vostre OBS i afegir un nou recurs origen que és del tipus navegador, vale? Li poseu el nom que vulgueu i en aquí veureu a les opcions que us desplegaran, tindreu dues opcions. Tindreu una opció que és... a veure un moment... Tindreu una opció que és fitxer local, que això significa que esteu agafant una web que teniu en local. Jo això ho faig a vegades perquè em faig muntatges d'alguns layouts, els faig en HTML, jo soc programador, llavors m'és més fàcil fer un HTML, CSS i tal, i tenir-lo així, i tenir-lo en local, i penjar-lo aquí com a layout fitxer local, vale? Però si no, no marqueu el fitxer local i enganxeu aquí a URL, enganxeu aquesta URL que us ha donat Streamlabs o StreamElements, vale? Li poseu amplada i alçada i veureu que us sortirà el xat. Quan escriviu i tal, veureu que us sortirà el xat a la pantalla. Llavors és qüestió de que agafeu el xat i el mogueu i el canvieu allà on vulgueu posar-lo i ja està, vale? I el mateix funciona amb tot l'altre. O sigui, és exactament el mateix amb tots els altres widgets. Jo què sé, el de donacions, per exemple, vale? Que jo tenia aquí despeses de setembre, vale? Que tenia despeses i tal, doncs és el mateix. Configures el teu widget de donacions, com vols, et proporciona un enllaç, el poses en el directe, on te vulguis i ja està, no? I llavors doncs, tens el teu, jo què sé, doncs, el teu goal, no? El teu goal, el despesa de setembre, no? Que el puc posar allà dalt. El goal sub, per exemple, no? O sigui, el que passa és que això, ja veieu, jo no tinc 30 subs, no he tingut mai 30 subs. El problema és que com que Streamlabs i StreamElements el que fan és llegir els esdeveniments de Twitch, ells no saben el que tens actualment. Llavors això ho has d'anar canviant tu manualment. I és un engorro, perquè has d'entrar a la web i has de canviar-ho manualment. Perquè si no, no reseteja i ells van comptant. Llavors, clar, aquí em diu com si tingués 30 subs i no tinc 30 subs. Sinó que simplement durant tot el setembre o octubre doncs s'ha anat subscrivint gent i ha arribat a 31. Però realment no en tinc 31 simultanis. Llavors això ho has d'anar canviant manualment, cosa que és bastant tediós, o sigui, fa bastant de pal. Igual amb el tema de, jo què sé, que teniu aquí, doncs, els event list, no? L'event list és això que tinc aquí a la meva esquerra, bueno, a la meva esquerra, a la vostra dreta, que és doncs, la gent, no? Que va fent coses, no? Doncs això també, és un enllaç, el copies, l'enganxes i ja ho tens. Això és Streamlabs, però diria que StreamElements funciona igual, Llavors, l'Alertbox, que és l'especial aquest que surt, que surt alguna cosa, no? L'Alertbox, que el teniu per aquí separat, però que també podeu accedir des d'All Widgets, vale? És el mateix també, es configura i tal. El que passa és que Alertbox té que pots definir una alerta diferent per cada tipus, vale? Llavors aquí, si us fixeu, teniu General Settings, després teniu Follows, Subs, Donations, Host i tal. Llavors, clar, si vas a Follows, jo, per exemple, a Follows, veus, m'he configurat aquí la imatge aquesta del tio que et segueix, que és el zombi, i m'he fotut aquí un CSS, una mica per no sé què. Amb el tema dels subs, el mateix. Em vaig configurar el meu propi CSS de subs, no? Amb la meva imatge concreta, no? Que en aquest cas és un GIF que vaig fer jo, que estic jo fent així, no? Amb diners. Llavors, em vaig configurar el meu propi GIF perquè sortís quan algú es subscriu, i també a l'Oh Mama, que sóc jo dient Oh Mama, no? Pues també em vaig fer un àudio i me'l vaig gravar i el vaig penjar. És altament personalitzable això, posar un GIF, posar una imatge, un so concret i configurar-te el teu CSS si n'ets més. I si no, pues utilitzes el que t'ofereix. Fixeu-vos que aquí el propi Streamlabs i també l'StreamElements us ofereix uns temes concrets, que potser Drúlic, si vols, vens aquí, busques un tema que sigui de FIFA i fas un copiar-pegar i ja està, saps? I elegeixes i ja ho tens tot fet i tot configurat, no?
Llavors simplement has d'agafar les URLs i posar-les en el teu directe i ja ho tindràs. O sigui que tampoc és tan complicat aquest tema. Tampoc és tan complicat. Simplement anar jugant amb aquest tema. No hi ha el tema de followers, per exemple, si vols posar-te la meta de followers. Quants més recursos afegiu en el Streamlabs, més carregat anirà al PC, vale? Perquè penseu que el PC ha de carregar totes aquestes URLs. Llavors, si poseu el chat, poseu els eventos, poseu els alertes, no sé què i tal, penseu que això l'ordinador ha de consultar aquestes webs. És com si... penseu que és com si a l'OBS obrís un Chrome a dins seu, diferents Chromes amb aquestes pàgines. Val? Llavors, si teniu un ordinador molt justet, vigileu amb això perquè us pot carregar el directe. A veure, si normalment feu directes a Twitch i a més no l'esteu fent a 1080 perquè no podeu, perquè teniu això del Remote Play o el que sigui, potser la gent us està mirant a Twitch i està consumint el directe a Twitch i ja té directament el xat a la banda. Per tant, no fa falta tenir el directe duplicat. Tenir el directe en aquí i tenir el directe de Twitch. No fa falta. En cas de que hi hagi molta interacció amb el xat i vulgueu penjar aquest vídeo a una altra plataforma com YouTube, clar, perdreu el xat a YouTube. Llavors, si perdeu el xat a YouTube, està bé tenir-lo aquí per tenir el context de la conversa, en cas de que hi hagi conversa realment. Si esteu fent un directe, jo per exemple, quan faig directes de gameplay i estic concentrat amb el que estic fent i no estic parlant amb el xat, no m'interessa tenir el xat en el directe, perquè la gent està dient coses random que no tenen res a veure amb el meu contingut i despista. Val? Jo prefereixo netejar, jo sóc molt de netejar el meu directe i de no deixar-hi gaire cosa i així centrar-me en el videojoc, no? Però clar, tot depèn del tipus de directe que feu. Lo bàsic és OBS, la key o connectar-ho a Twitch i donar-li a iniciar transmissió. És posar en els orígens, posar la teva càmera i el gameplay i ja està. I encara més senzill si ho fas des de consola, és més senzill, perquè li dones el share i ja està. Connectes la càmera si pots, si tens una PlayStation càmera, la connectes a la teva Play i fas directe des d'allà i te n'oblides de tot. Us he de dir que jo tot això ho he fet al llarg de 2 anys i pico. No és qüestió de que tingueu un directe supercurrat. És més, a vegades inclús va bé anar-ho fent de mica en mica, perquè així la gent també veu que vas millorant, que vas canviant el canal, que et preocupes, no? de que estàs al dia i de més, no? que vas afegint aquestes cosetes. Llavors, jo us diria que aneu a poc a poc, si comenceu, aneu a poc a poc, aneu configurant, ara poso el xat, jo que sé, al cap d'una setmana poso una altra cosa, i així també podeu anar dient-li a la gent, mira, que ja tenim el xat, o ja tenim les alertes, o ja tenim no sé què, i així també us feu publicitat també al vostre canal. És una manera també d'anar-ho fent a poc a poc. No es tracta de fer-ho tot i ser super pro i que la gent la primera vegada que facis directe entrin i vegin un super tràiler, un vídeo, efectes especials i tot, no? Sí, és qüestió d'anar millorant. Jo al final he arribat a fer escenes molt xules, hem fet coses com el 5 minuts més, hem fet coses super currades, però que darrere hi ha molts mesos de pensar, de provar, de combinar, de no sé què. No he explicat res, per exemple, del tema de l'Skype, de si feu directes conjunts amb altra gent, de com afegir aquestes càmeres, de fer stream múltiple, no sé, hi ha moltes coses que es poden afegir. Deixem el directe aquí, moltes gràcies a tots, que passeu molt bon divendres, molt bon cap de setmana a tothom, si no ens veiem, i fins la pròxima. Adéu, adéu, adéu.